Hola, què tal? En aquest vídeo descobrirem com podem traduir el programa Reaper al català. Si us hi fixeu, Reaper ve per defecte amb tots els seus menús en anglès. De fet, si anem a opcions, preferències, i intentem canviar l'idioma, veurem que l'únic idioma que ens porta és anglès. Per això es pot canviar. Com es canvia? Ens hem de descarregar prèviament el pack d'idioma català que us hem preparat des del camp d'aprenentatge. Aquí el tenim descarregat. Si tenim Reaper instal·lat, ens sortirà amb aquesta icona d'una samarreta amb el logotip de Reaper. Obrim el pack d'idioma, fem OK, OK una altra vegada, i si ara anem a opcions, preferències, veurem que ja el tenim amb el pack d'idioma català. El programa continua sortint en anglès. Per què? Perquè l'hem de reiniciar. Anem a reiniciar-lo, tanquem el programa, el tornem a obrir, i ara ja podem gaudir de Reaper plenament en català. És possible que trobeu encara alguna errada o alguna paraula que no estigui ben traduïda, però anirem actualitzant aquest pack d'idioma perquè el tingueu en perfectes condicions.